Fa 550 anys que es va fundar l'Hospital de Santa Tecla de Tarragona, més de mig mil·lenni en què la institució ha estat testimoni dels canvis que ha viscut la ciutat i del seu propi, tot i que es conserven els valors a partir dels quals es va fundar i que es vol que perdurin en el temps. La sala de plens de l'Ajuntament de Tarragona va ser el lloc escollit per celebrar l'acte institucional de celebració dels 550 anys de la Fundació de l'Hospital Santa Tecla. L'autoritat del consistori, representants de l'Església i la Fundació Privada van signar un document simbòlic on es feia públic el compromís entre les diferents parts, vigent des del naixement de la Fundació, el 15 de desembre de 1464. La primera intervenció va fer referència a la història de l'entitat i als seus valors originals. El director de l'Arxiu Diocesà, Manel Fuentes, explicava què significa per la ciutat comptar amb una institució tan antiga. Després de l'Església a Tarragona, des de la repoblació, la institució més antiga com a tal que existeix és l'hospital. No exactament aquest, però sí és hereu d'aquell primer hospital de l'any 1171. Semblava, doncs, que era important, també en els temps en què vivim, de reivindicar justament aquesta memòria i pensar que aquesta institució va néixer, com totes les institucions d'aquest caire van néixer i continuen, per atendre les persones. Després dels parlaments de l'arquebisbe, del president de la Fundació i del delegat de govern, va ser el torn de Josep Fèlix Ballesteros. Segons l'alcalde, aquesta institució és una d'aquelles que fa ciutat i que enforteix els vincles socials de Tarragona i que, tot i que hi ha altres proveïdors sanitaris, a cadascun d'ells s'ha de reconèixer el seu mèrit. I ajuntar, sumar, coordinar, lligar, compartir forces no significa enfeblir-se. Afeblir-se significa justament el contrari, enfortir-se. Tenir la unitat de la ciutat i de les persones per damunt de l'especificitat i la individualitat i l'egoisme de cadascun dels participants. En paraules de l'actual president de la Fundació Hospital Sant Pau i Santa Tecla, la xarxa es hereva de tots els valors fundacionals i per això el model continua responent a les necessitats sanitàries i socials de la població.